Leidan, on t'està en gato? Anar cap On allà. t'està en gato? Espera un segon. Anar cap allà. El teu és... Oh, no? Cap allà. Ah, pues està aquí. On estan mordisquitos? Porta'm un mordisquitos ara mateix. Deies? Porta'm un mordisquitos ara mateix. No m'obliguis, gato. No m'obliguis. Leidan, protegeix-me. Que m'has fet mal, cabron. Amotinat. Apa, a la sala d'amotinaments. Qui és en mordisquitos? Vaig a fer un doc, això. Tenim bretxes, eh? Tenim bretxes importants. I encara... Nois, tinc un problema. Què? Franco muerto. No, a part, que m'he desenganxat del miniscopi aquest, del minisubmarí, i estic caient al fons del mar. Has d'encendre. Com que t'estàs enganxat al minisubmarí? Seu a la cadira, encén la Ha pantalla. marxat, és veritat. Pues vigila perquè té límit de... Doncs això està a punt d'explotar. Aviam, amb la calma, vale. Ara això hauria de funcionar. He explotat. Has explotat? He explotat per la pressió. Un moment, no? Què passa aquí? És que el Leidan està movent la cama. És que no sé què cony està fent. Jo m'imagino el Leidan en plan en una barra d'una discoteca, moguent-se així i lligant, saps? I esperant que la xatis s'apropin. Jo li fotria un cop de porra. M'ha trencat una cama. Vale, jo m'emporto l'Stein, vale? Leidan? Les bombes, que gastin menys. El vols tenir? Perquè si el vols tenir, si el vols tenir, com la puta, el vols tenir, el vols recuperar. Te voy a matar. Ai. Que m'acaba de cardar un Injured, saps? M'acaba de donar por a la boca. Injured. Jo crec que el Susi està una mica tonta, Crec que li falta una mica de teràpia de xoc. Vale, ja està. La Susi jo crec que té... Arreglada, la Susi. Té una mica d'addicció a la morfina, saps? Espera, que la No, cosa l'has arregla. matat? Què has fet amb la Susi? No he fet res. No. El doctor Echen està com a... Què fas, Stein? Què fas? Lina, yo voy haciendo así. Ja està, arreglat. Ja està, arreglat. Disquitos. Poca broma que l'he tret al passi a l'Stein i no sé on està ara. On està? El què? Que no sé on està... Hola, l'Stein està aquí, vale? Està aquí sota. No, tanqueu-lo, està tancat. No, tancau-lo. Les targetes identificatives. Hòstia. Uf. No. Sabeu que hi ha una manera d'inundar tota la puta zona aquesta, sense voler? Se suposa que està tirant l'aigua fora, però jo no veig que faci res. No obris també. Trenca. Que ens matarà la pressió. Com que... Ah, vale, no està parlant a mi. No puedo. On esteu? Què esteu fent? On està l'estat? Tan auto. Aquí amb els... El pots acariciar. Mira, aquest és el mordisquitos. Té gana. I està desitjant provar la carn humana. Merda. Carn en barra. Carn humana. Ui, que duraràs poc. Un moment, puc fer una prova? Stein, aparta't una mica de la guarra aquesta. Espera't. Sí, clar, vinga. Taca, mordisquitos. Ah, no, només vol cadàvers. Tranquil. Hola, estic aquí. No, tranquil. Aparta't de la caixa. No, tranquil o m'ho injecto. Aparta't de la caixa. On està el Leidan? Tanca la porta. Ei, Leidan. Espera. Un segon. No. Ataca'm. Un bitxo. Espera, Leidan, no ho facis, tinc la high ground. Que hi ha un bitxo. Què? Ah, El què? que la sala mèdica, que hi ha un bitxo. A dintre? A dintre. Oi. Que no sé com ha arribat aquí. Espera, mata'l, però... Espera. Mordisquitos! Ah, I si contactem una nova tripulació, el més barat que tròpigues, i li donem de menjar? sí. Com això? O segrestem algú d'aquí.
Ah, pues, podem? A veure. Un guàrdia de seguretat d'aquests. Espera't, jo tinc unes manilles. Ah, no, agafeu una porra, agafeu una porra. Sí. Agafeu una porra electrificada. Vale, agafaré un tio d'aquests, amb la Marxem, H. O sigui, ha de ser ràpid i preparats. Vale, Vale, jo vinga. agafo equip antidisturbis. Ah, perfecte. Espera, que està marxant. Perfecte. Així... Tanqueu la porta i el rebenteu. I el Sili Nicolós i aquest, qui collons On està? és? Oh, però a mi no, cabron. Vale. Que m'has donat a mi. Tu, que ve un guàrdia de seguretat. Pues rebenta'l civil. Vale, espera. No, tranquil. Aquí no ha passat res. Estem de chill. Jo no està. Hola. Vale, agafeu-lo. Vale, a la seguretat també. A la seguretat. Un moment, però que els puc emmanillar jo. Que no és igual, vinga. Amanilla el de seguretat, que el de seguretat és el que ens pot tocar els collons. Ai, Vale. que se m'ha aixecat aquesta. Bueno, la porto de la mà. Espera. Ai, gràcies. Està pel culo. Exacte. És cap aquí, no? Sí. Ole, un altre de seguretat. Tu. Ja està. Vale, me l'hem... No, m'ha disparat. Merda, tio. Merda. Bueno, Ai! ja he agafat la...